Molt bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies en nom de l'Assemblea per haver vingut, especialment en aquesta situació sanitària tan excepcional. Som aquí per defensar el legítim dret polític de manifestació, sempre amb responsabilitat, per fer-lo compatible amb el dret a la salut. Era un repte i ho hem aconseguit. Moltes gràcies. Som aquí també per respecte a tots els col·lectius que han estat a primera línia en el combat contra la Covid. Volem agrair-los la dedicació al límit i mostrar-los que la nostra societat és responsable i solidària. A més, volem tenir un record emocionat per les persones que ens han deixat i una abraçada d'acompanyament per als seus familiars i amics. És especialment important que siguem aquí defensant els nostres drets polítics quan ja ha començat una greu crisi econòmica i social que fa que la independència sigui no només necessària, sinó més urgent que mai, per garantir els drets socials dels catalans i les catalanes. Finalment, som aquí perquè l'estat ocupant ens ha condemnat a la desaparició com a nació i perquè sabem que només guanyarem drets si els exercim nosaltres mateixos amb esforç, perseverança i sacrificis, tornant a prendre l'embranzida per guanyar-nos definitivament la llibertat. El 1 d'octubre vam aprendre que junts podem triomfar. Fem de cada dia un 1 d'octubre. Cada dia, en cada lluita quotidiana, en cada acte personal de dignitat, afirmem els nostres drets com a catalans davant dels qui ens volen convertir en una província de Castella qualsevol. Sabem que no és fàcil. L'Estat està disposat a fer-nos pagar un preu altíssim per ser lliures. Però quin és el preu que paguem cada dia per ser espanyols? Tenim els nostres representants civils i polítics a la presó i a l'exili. Seguim veient a diari imputacions contra homes i dones per haver defensat els nostres drets. Quants dels joves poden aspirar a un desenvolupament personal i professional plens, sense la precarietat que s'ha convertit en norma a l'estat espanyol? Quin país els estem deixant? No hi ha homes i dones dignes i lliures en països sotmesos i humiliats. Tot té un límit i nosaltres, com a país, ja l'hem superat. Sabem que tard o d'hora arribarà la confrontació final. Per això, cal afeblir el poder de l'estat espanyol a Catalunya. Nosaltres ho fem dia a dia, amb èxits com les cambres de comerç, la patronal Anem per Feina, sindicats
com la intersindical CSC, i iniciatives com les de consum estratègic. Però per assolir la llibertat no en tenim prou amb la societat civil. Ens calen 3 potes. Primer, una societat civil activa, mobilitzada i empoderada, com ja tenim. Segon, unes institucions al seu servei. I tercer, una àmplia acció exterior i diplomàtica que prepari els reconeixements a la nostra independència. Per això, cal canviar el comportament de les nostres institucions i partits. Cal passar de la competició a la cooperació. Així, podem bastir unes institucions dedicades no a desmobilitzar-nos com fins ara, sinó a alliberar-nos. Els nostres partits han d'escollir. Si només aspiren a fer de gestors espanyols per delegació, ja no són útils. Si volen sumar-se a la coalició d'alliberament, sigueu benvinguts. Ja hem consentit prou renúncies, distraccions i paraules retòriques. Si persisteixen les lluites estèrils i els nostres representants no respecten el sentit del vot que els ha posat al capdavant de les institucions, el moviment del carrer els acabarà passant per sobre. Des de l'Assemblea no us prometem dreceres ni jugades mestres, ni les exigim als altres, però sí que us oferim compromís i cooperació. I perquè l'oferim, ens sentim autoritzats a exigir-los. Sabem que davant d'aquest estat l'única via realista cap a la independència és la unilateral. Per això continuem aquí alçats, perquè no hi ha més camí que la lluita per la nostra llibertat nacional i la justícia social, perquè tenim el deure de construir un futur millor i el dret a ser independents. Visca la terra lliure! Visca Catalunya lliure! Visca la nació completa i visca els països catalans! Hola, bon dia a tothom. Escolteu, unes quantes recomanacions per a aquells que participeu a l'acte de l'11 de setembre a l'estació, a la tarda. Mireu, tingueu en compte, el llaç indica el lloc on han de ser durant tot l'acte. Si us plau, porteu la mascareta i feu servir el gel hidroalcohòlic sempre que calgui. No es pot menjar. Sobretot tingueu en compte, no es pot menjar. No podeu compartir res. No es poden compartir ni banderes, ni pancartes, ni donar-vos mans, res. No es pot compartir res. Sobretot, tingueu molt present això. Per abandonar l'acte, marxeu quan tingueu l'estació de la Renfe a l'esquena i agafeu el soterrani per tal d'evitar creuaments amb altra gent. Espero que tinguem tots en compte aquestes mesures. Ja sabeu que estem sota la Covid-19 i hem de ser molt curosos en tot el que us diem. En fi, us desitgem a tots una molt bona diada i que tots seguim les normes que ens demanen. Moltíssimes gràcies. Bona diada.
Sembla ser que cada vegada la gent està més conscienciada amb el comerç de proximitat, el comerç sostenible, el comerç just. Heu notat aquest canvi amb la ciutadania? Hola, bona tarda. Doncs sí, mira, des de la cooperativa Conreu Sereny sí que hem notat aquest canvi, hem notat que cada vegada hi ha més volum de persones que tenen clar que apunten d'adreçar el seu consum i que busquen més aquesta proximitat, aquest valor nutricional, potenciar tot el que és més en bona direcció. Tot i així, jo penso que cal molta feina a fer encara amb tot el que és això, el nostre consum responsable com a ciutadans, en tots els àmbits, del que necessitem, aquí potenciem amb les nostres compres, perquè això, desenganyem-nos, sempre diu que tot acte de comprar és un acte polític, i és així. Tu potencies una manera, una estructura de treball o una altra. Si compres un preu molt i molt barat, algú pringa i moltíssim. Potser els treballadors estan ben pagats, però potser el sector primari, que és en definitiva qui aporta totes les matèries primàries a tots els àmbits, algú està cobrant molt malament per el que li toca. I això ens ho hem de plantejar en tots els àmbits del nostre consum. A vosaltres com us ha afectat el Covid? És a dir, quin abast teníeu abans i després de la pandèmia? Realment, després un cop posats amb el Covid, doncs sí que nosaltres, sobretot els primers mesos, abril i maig, vam veure augmentades bastant les nostres, o sigui, tota la gent que venia a comprar els nostres aliments, fruit i verdura, i sabien que era això, de consum ecològic, i realment hi va haver un augment. I en general, nosaltres formem part, som Conreu Sereny, estem aquí entre Badalona i Santa Coloma, pertanyem a Badalona, però també formem part d'una estructura més gran, que és una cooperativa agrària que hem fet tots plegats des de fa 2 anys i mig ja, al Maresme, que es diu Ecomaresme. Som 12 productors actualment, entre el Vallès Oriental, Maresme i nosaltres, aquí al Barcelonès Nord, i tots hem vist augmentar una miqueta la gent que busca aquest tipus de producte. Com us plantegeu el futur? Us esteu preparant d'alguna manera? Sí, estem preparant-nos sobretot per produir més, per tenir més terra, perquè la que tenim que puguem fer tota la potència que ens dona per l'espai que hi ha físic. I també és un moment que, amb tot el del canvi climàtic, a Badalona s'ha fet un grup, que és Badalona pel Clima, que s'estan fent moltes accions en aquest sentit. Dintre de Badalona pel Clima i juntament amb l'Ateneu del Barcelonès Nord, que també es fa molta feina de totes les entitats que fomenten el cooperativisme des de l'economia social, de potenciar tot el que és l'agroecologia aquí, en el nostre cas al Barcelonès Nord, sobretot a Badalona encara hi ha moltes possibilitats, hi ha moltes masies al voltant de Badalona, a la Serra de Marina, que tenen un gran potencial i que a part seria un lloc de fer llocs de treball, de potenciar les bones pràctiques de l'agricultura, de que sigui un consum proper i a més a més de proper que no tiri res que no s'hagi de tirar, perquè desenganyant-nos, a vegades el proper, si no es fan les coses bé, també hi ha una contaminació local. O sigui, hi ha un producte local que és cert que té un valor, però si no es fa bé també hi ha una contaminació local. I des d'aquí jo també voldria fer una crida a que ens pensem que l'ecologia no és una moda, vull dir que és una necessitat i que no és tan fàcil, no és tan difícil, passar de produir convencionalment a produir ecològicament. Moltes gràcies, Dolors, per la feina feta. Sí. Hola, bon dia a tothom. Escolteu, unes quantes recomanacions per a aquells que participeu a l'acte de l'11 de setembre a l'estació, a la tarda. Mireu, tingueu en compte, el llaç indica el lloc on han de ser durant tot l'acte. Si us plau, porteu la mascareta i feu servir el gel hidroalcohòlic sempre que calgui. No es pot menjar. Sobretot tingueu en compte, no es pot menjar. No podeu compartir res. No es poden compartir ni banderes, ni pancartes, ni donar-vos mans, res. No es pot compartir res. Sobretot, tingueu molt present això. Per abandonar l'acte, marxeu quan tingueu l'estació de la Renfe a l'esquena i
agafeu el soterrani per tal d'evitar creuaments amb altra gent. Espero que tinguem tots en compte aquestes mesures. Ja sabeu que estem sota la Covid-19 i hem de ser molt curosos en tot el que us diem. En fi, us desitgem a tots una molt bona diada i que tots seguim les normes que ens demanen. Moltíssimes gràcies. Bona diada.
Tenim entès que durant aquests darrers mesos hi ha hagut força solidaritat per part de la ciutadania de Badalona. Però com s'està treballant ara, passat una mica tot? Sí, crec que s'ha demostrat una vegada més que el paper de la ciutadania és fonamental en situacions com aquestes i que la mobilització que ha demostrat les badalonines i badalonins ha estat molt important. Nosaltres ens vam estructurar ràpidament amb el que hem anomenat la xarxa solidària i aquí s'hi han integrat desenes i desenes d'entitats de caràcter social i moltíssimes persones a títol individual, persones que senzillament han donat les seves dades i s'han ofert per poder col·laborar en qualsevol cosa que se'ls demanés. És a dir, que s'ha desplegat molta activitat i hem de dir que potser els primers moments fèiem unes tasques de suport a famílies per ajudar-los, per estar fent acompanyament, etc. Però amb el pas dels dies el que s'ha anat convertint en la prioritat número 1 ha estat el poder accedir a l'alimentació i així és com ens hem dedicat moltíssim i estem molt satisfets. També amb gent que ha estat fabricant mascaretes, les hem pogut facilitar en els ambulatoris perquè es poguessin repartir als usuaris i podem dir com a xifra que és impactant que vam arribar a repartir 40.000 plats de cuina preparada durant en 2 mesos i quasi 3. És a dir, que ha sigut una tasca molt important. I quin futur veieu per la xarxa solidària? I com esteu enfocant ara el futur? Bé, el futur nosaltres en aquests moments, com a persones voluntàries que som el 100% de la xarxa, hi ha hagut una aturada d'aquest mes d'agost i en aquests moments estem tornant a posar en marxa, però el que estem treballant sobretot és amb la idea de construir, junt amb obert a tothom qui vulgui participar, construir un espai de trobada, que en podem dir una taula d'emergència social, on allà ens hi puguem trobar totes les persones i entitats i associacions que des d'un vessant a un altre treballem amb la lluita contra les desigualtats i en aquests moments amb la lluita en favor de cobrir les necessitats bàsiques. Estem parlant d'habitatge, que és un problema grandiós a Badalona, estem parlant de l'alimentació i estem parlant, per exemple, de temes sanitaris i temes educatius, on amb tot aquest temps de confinament s'ha posat molt de manifest l'aspecte de la fractura socioeconòmica. Com creus que ha afectat la pandèmia als col·lectius minoritaris i de risc? Sí, la pandèmia aquesta, com sempre que passen desgràcies d'aquest tipus, sobre qui ha caigut d'una manera més contundent és amb la gent ja més necessitada, no? I concretament podríem dir que tota la gent que feia treballs precaris, com podria ser la venda ambulant, tant els que tenien parades estables, mercadillos, com les persones que viuen de venda ambulant d'una manera irregular, tot això, amb tot el confinament, han deixat d'ingressar diners. Això s'ha notat moltíssim. I moltes vegades en aquestes mateixes famílies una altra part dels ingressos provenia de feines de neteja o de feines de cures a gent gran, a domicilis, i això també s'ha acabat. Per tant, hem de pensar que gent que ja estava en situació molt greu se li ha complicat moltíssim tot. I també després la gent que tenia treballs han tancat senzillament, encara que tinguessin contracte, els han estat acomiadats o si han tingut sort estan en un procés d'ERTO. Això realment és molt dur i podríem dir que hem notat que hi ha tot un sector social que fins ara no havia estat necessitat d'atenció social, d'anar a serveis socials i que arrel d'aquesta situació que estem vivint s'ha convertit en una persona necessitada d'atenció i això ha incrementat moltíssim la demanda sobre els serveis socials municipals. Carles, moltes gràcies per la feina feta. Molt bé, gràcies a vosaltres. Hola, bon dia a tothom. Escolteu, unes quantes recomanacions per a aquells que participeu a l'acte de l'11 de setembre a l'estació, a la tarda. Mireu, tingueu en compte, el llaç indica el lloc on han de ser durant tot l'acte. Si us plau, porteu la mascareta i feu servir el gel hidroalcohòlic sempre que calgui. No es pot menjar. Sobretot tingueu en compte, no es pot menjar. No podeu compartir
res. No es poden compartir ni banderes, ni pancartes, ni donar-vos mans, res. No es pot compartir res. Sobretot, tingueu molt present això. Per abandonar l'acte, marxeu quan tingueu l'estació de la Renfe a l'esquena i agafeu el soterrani per tal d'evitar creuaments amb altra gent. Espero que tinguem tots en compte aquestes mesures. Ja sabeu que estem sota la Covid-19 i hem de ser molt curosos en tot el que us diem. En fi, us desitgem a tots una molt bona diada i que tots seguim les normes que ens demanen. Moltíssimes gràcies. Bona diada.
Bona tarda, Núria. La Hola, Núria bona és tarda. infermera de primària d'un CAP de Badalona. Núria, com veus i com descriviries com s'ha viscut a la primària aquesta segona onada de la pandèmia? Jo no crec que encara siguem en segona onada. Penso que vindrà cap al setembre. Jo crec que el que estem fent és que han començat a haver casos, alguns casos, val? I comença a haver-n'hi molts més. El que passa és que ara això, com que només es vivim des de primària, no passa a les notícies. Només surt a les notícies quan tenim molts casos de les UCIs, tenim molta gent ingressada, val? Però la primària està molt saturada, amb moltíssimes visites, i ja ens va passar que quan va fer falta que la gent anés la primària anéssim a ajudar a hospitals, s'hi va anar i es va fer tota la feina, i ara no sembla que hi hagi aquest retorn, no? Des de les altes esferes, des de qui decideixi, no hi ha aquest retorn cap a ajudar a primària, que estem fent moltíssimes proves de PCR, moltíssimes, i ens ho estem menjant tot. Llavors això, jo que estic a pediatria patim molt per quan vinguin els virus respiratoris de la tardor, que patirem. I com veus el futur del país i el món en general en el tema sanitari? El món en general és una mica difícil. El futur del país, si no aconseguim realment la independència, no aconseguirem res, perquè ens fa falta poder gestionar econòmicament tot el que és la sanitat, fa falta que els impostos que paguem els catalans es puguin generar en sanitat pública de bo, que s'inverteixi allà on toca, que no se'n vagi a altres llocs on estan privatitzant la sanitat i on s'està fent altres coses arreu d'Espanya, i si no aconseguim la independència no aconseguirem tirar endavant el tema de la sanitat pública per a tothom, que és el que volem per Catalunya. Correcte. D'acord, Núria, doncs moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. Hola, bon dia a tothom. Escolteu, unes quantes recomanacions per a aquells que participeu a l'acte de l'11 de setembre a l'estació, a la tarda. Mireu, tingueu en compte, el llaç indica el lloc on han de ser durant tot l'acte. Si us plau, porteu la mascareta i feu servir el gel hidroalcohòlic sempre que calgui. No es pot menjar. Sobretot tingueu en compte, no es pot menjar. No podeu compartir res. No es poden compartir ni banderes, ni pancartes, ni donar-vos mans, res. No es pot compartir res. Sobretot, tingueu molt present això. Per abandonar l'acte, marxeu quan tingueu l'estació de la Renfe a l'esquena, i agafeu el soterrani per tal d'evitar creuaments amb altra gent. Espero que tinguem tots en compte aquestes mesures. Ja sabeu que estem sota la Covid-19 i hem de ser molt curosos en tot el que us diem. En fi, us desitgem a tots una molt bona diada i que tots seguim les normes que ens demanen. Moltíssimes gràcies. Bona diada.
Ja en aquests moments, tots els punts de concentració s'estan connectant alhora amb nosaltres, en aquest punt central de plaça Letamendi a Barcelona. I els que no tenen pantalles ho estan fent a través de les xarxes socials, Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, a través de les pantalles, bàsicament, del seu mòbil. Ara que tothom està connectat, donem la benvinguda a representants de les entitats convocants d'aquest 11 de setembre de 2020. Josep Maria Cervera, president de l'Associació de Municipis per a la Independència. Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium Cultural. I Elisenda Pelusier, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Bona tarda, Catalunya. Quan fa unes hores feia el trajecte des de casa fins aquí, he pogut constatar el que aquest any tots ens repetim, que aquesta és una diada diferent. Certament, així ho ha obligat la pandèmia que vivim. Per això, deixeu-me començar en nom del municipalisme independentista amb un record i amb un agraïment. Un record per tots els que ens han deixat els darrers mesos i pels seus familiars i per aquells que encara avui pateixen la Covid i els seus efectes socials i econòmics. I un agraïment a totes les persones i a tots els col·lectius que des del primer moment han treballat per minimitzar-ne els efectes. Però l'actual situació no pot amagar la veritable pandèmia. La pandèmia que fa més de 300 anys que pateix amb major o menor intensitat Catalunya i que no és cap altra que la nostra relació amb Espanya. Una relació tòxica de segles. Tant és si parlem de monarquies absolutes o constitucionals, tant és si parlem de dictadors o de republicans, tant és si parlem de governs conservadors o progressistes, tant és. I això només evidencia una cosa que molts ja sabeu, que molts ja sabem, i és que malgrat la molt bona feina que a nivell internacional es fa per evidenciar la mala salut democràtica de l'estat espanyol, mala salut democràtica confirmada fa només unes hores pel Tribunal Constitucional. Malgrat aquesta bona feina, la vacuna no ens arribarà de fora.
La vacuna ens l'hem de fer nosaltres i la vacuna es diu independència. Tristament, avui per avui, és evident que no tenim la fórmula ajustada, però això no ens ha de fer oblidar que tenim la metodologia per fer-ho. La metodologia que l'1 d'octubre de 2017 ens va fer assaborir la possibilitat de vèncer. Mireu, a cap de nosaltres no se'ns escapa que en aquests moments el patiment és molt gran. I és molt gran més enllà de la Covid. Ho és per la manca de llibertat de tots els presos polítics, els jutjats i els pendents de judici. Ho és per tots els que estan a l'exili. Ho és pel conjunt dels represaliats, com ens ha mostrat les gairebé 3.000 cadires buides que aquest matí Òmnium ha posat al passeig Lluís Companys. I ho és per tothom, principalment per la manca de garanties dels nostres drets bàsics i fonamentals. Però ho és també per la impossibilitat de respondre com a país tal com es mereix la ciutadania. I això és resultat de la manca de plenes competències i de suficients recursos. Recursos com els romanents dels ajuntaments, que de moment hem pogut salvar, però hem de poder revertir a la ciutadania. Recursos necessaris controlats per l'estat espanyol, un estat centralista i autoritari al que hem vist malgastar els nostres diners. Els hem vist malgastar en infraestructures infrautilitzades, en rescats a la banca i empresaris amics, en equipament militar i material d'espionatge, en desplaçar policies i guàrdies civils per pagar-nos o fer guerra bruta, o en mantenir una monarquia anacrònica i corrompuda. I tot això només ho acabarem nosaltres. Només ho acabarem si totes i tots ens tornem a conjurar amb l'esperit, amb l'entesa, amb la confiança i amb la il·lusió que va fer possible el 1 d'octubre. Al món municipal ho volem fer i hi volem ser, convençuts que la nostra també és la veu del territori, una veu realista, transversal, propera i necessària. Necessària perquè la república s'ha de guanyar a cada poble, a cada vila i a cada ciutat del país. I aquests darrers mesos, al món local hem demostrat un cop més que davant la dificultat som l'avançada, els primers a localitzar els problemes i els primers a donar-hi resposta. Sabeu igualment que les alcaldesses i els alcaldes, els regidors i les regidores d'aquest país tampoc hem estat ni estem exempts de l'arbitrarietat de la justícia espanyola ni de les pressions d'alguns funcionaris. Però us haig de dir que majoritàriament continuem ferms, dignes i amb ganes d'avançar al costat de les entitats i de la resta d'institucions, però sobretot amb ganes d'avançar al costat dels nostres veïns i veïnes. I acabo amb el desig d'una molt bona diada arreu, amb la reclamació de la immediata llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats i amb un visca. Visca Catalunya lliure! Amics i amigues d'arreu dels països catalans, moltes gràcies per ser-hi sempre, perquè, com diu en Jordi Cuixart, vosaltres mai no falleu. I avui tampoc heu fallat, des de casa, des dels balcons, en aquest centenar, més d'un centenar de concentracions d'arreu del país. Moltíssimes gràcies per ser-hi sempre, per seguir demostrant que som un país mobilitzat per la llibertat i per la independència. I companys i companyes de l'Assemblea, voluntaris, voluntàries, estimada Elisenda, gràcies per fer-ho possible, posant al centre de tot el respecte a la vida, el respecte a la salut, a la seguretat de les persones, però sense renunciar mai
els nostres drets i llibertats en una diada on, evidentment, especialment, recordem totes les víctimes d'aquesta pandèmia. Una diada que és atípica, no només per l'emergència social i sanitària, no només per la repressió de l'Estat, ho és també perquè, malgrat que hem arribat més lluny d'on havíem arribat mai, com deia Montserrat Abelló, sovint tenim la sensació que el nostre pitjor enemic som nosaltres mateixos. Aquesta disputa interna permanent. Ja en tenim prou de baralles i de debats estèrils. La repressió de l'Estat busca això, la divisió, la desunió. Però això no és excusa per posar-nos dempeus altra vegada i assumir el repte que tenim a les mans, per ser solidaris davant la repressió i reconèixer-nos tots plegats en aquesta lluita compartida per la llibertat, per fixar ja l'horitzó que ens ha de permetre culminar aquest procés d'alliberament nacional. Sabíem que això no seria fàcil, però tampoc permetrem que ningú ens abarateixi el somni. Avui apel·lem als polítics sobiranistes i independentistes a que no us deixeu endur pels interessos de partit. Us demanem que penseu en el país sencer, perquè si no, la ciutadania sabrà posar-se de nou al capdavant, com ho va fer el 2010, com ho ha fet des del 2012, quan va començar aquesta onada que ens ha dut fins aquí. Perquè la força d'aquest país és la seva gent, sou tots vosaltres. I això no va d'uns contra els altres, això va de teixir plegats un futur compartit. Colze a colze hem de construir aquesta república. I és precisament per això que avui som aquí, per recordar-nos que tenim un projecte de país que vol incidir sobre el conjunt de la ciutadania catalana per legitimar les decisions que prenguem com a col·lectivitat. Un projecte que es basa en àmplies majories, en aquests consensos per la llibertat, per l'amnistia, que agrupen el 80% de la ciutadania del nostre país. Que volem ser més, sí, sempre, però també més determinats, perquè l'independentisme, com a corrent ampli del catalanisme, sempre ha volgut sumar i sumar. Però davant d'un estat que només sap respondre amb repressió i amb violència, també ens cal ser més determinats i no renunciar a cap via, sempre pacífica, des de la lluita no violenta i des de la desobediència civil. Amb el diàleg i la negociació per bandera, sí, però sense renunciar a la confrontació quan el que està en risc són els drets fonamentals. I per fer-ho cal que ens preparem, cal que ens organitzem. I avui som arreu del país, envoltant institucions de l'Estat per deixar clar que no volem formar part d'un estat que tapa les vergonyes d'una monarquia corrupta i imposada pel franquisme. I sí, Valtònyc, tenies raó, els Borbons sou uns lladres. Un estat que gasta centenars de milions d'euros públics en exèrcits. Ja en tenim prou d'aquest estat on els jutges dicten la política i amenacen amb la inhabilitació del president Torra per seguir adulterant la democràcia. Un estat que tanca files amb un franquista com Martín Villa, que ha de ser jutjat a l'Argentina, acusats de crim de lesa humanitat, mentre els nostres avis segueixen a les cunetes. Aquest és l'estat del qual volem marxar. Llegim a la premsa que es veu que des del 2017 el Partit Popular, el govern del Partit Popular, volia posar en marxa una nova operació en Catalunya, una nova guerra bruta contra l'independentisme. Però és que han deixat de fer-ho mai, això? És que han deixat de fer mai guerra bruta contra l'independentisme? És que han deixat mai d'empresonar-nos, de perseguir-nos, d'espiar-nos en tots aquests anys? On és la novetat? La guerra bruta de l'Estat amb els nostres impostos hi és i ha estat sempre. Senyor Pedro Sánchez, que li quedi ben clar, mentre hi hagi gent perseguida, mentre hi hagi gent empresonada, gent vexada per l'Estat, mentre la seva fiscalia titlli els manifestants independentistes pacífics de terroristes i condemni els presos a estar-se 23 hores tancats cada dia en una cel·la, mentre aquest país no pugui exercir lliurement el dret a l'autodeterminació, a Espanya no hi haurà normalitat. Per això, des d'Òmnium, us demanem que ens acompanyeu en aquesta ofensiva que també hem de fer contra els poders de l'Estat per afeblir aquest règim del 78, aquells qui neguen amb violència i amb repressió
el nostre projecte polític, el nostre dret a l'autodeterminació. Acompanyeu-nos en aquesta querella criminal que hem presentat contra els Borbons per corruptes i per avalar la por ellos contra la ciutadania del nostre país. No volem canviar el seu règim, el volem fer caure per construir la República Catalana. I avui novament, us parlo en nom d'en Jordi Cuixart, el desè president d'Òmnium Cultural. És ell qui hauria de ser aquí. Ara mateix en Jordi ens veu des de la seva cel·la de Lledoners i faig meu, Jordi, el teu clam. Quan la injustícia és la llei, la desobediència civil és un dret. I no, Jordi, no renunciarem a transformar lleis injustes per construir un país just i digne, perquè aquesta és la pàtria que anhelem, la pàtria de les infermeres i del personal sanitari que ho dona tot per protegir-nos en les condicions més difícils. La pàtria dels professors i les professores, dels mestres, que fa mesos que s'hi deixen la pell per defensar el dret a l'educació i que a partir de dilluns obriran les escoles i els instituts, el pilar bàsic de la nostra societat. Estimem aquesta pàtria i la volem plena, perquè estimem la nostra llengua, que és garantia d'un país cohesionat, que estima la diversitat i per això ens toca defensar-la. I estimem aquesta cultura mil·lenària, que s'enriqueix cada dia amb noves aportacions perquè és plural i que ens explica més enllà de les fronteres imposades dels països catalans. La pàtria són aquells que es lleven cada matí per aixecar el país, la dels qui en plena crisi social treballen incansablement perquè ningú no quedi enrere davant d'un estat que no ens protegeix i ens deixa a la intempèrie. La pàtria dels més vulnerables, aquells a qui el pare Manel mai no va abandonar. Tampoc ho farem nosaltres. Volem un país que no exclogui el 15% dels seus veïns i veïnes, com fa l'estat espanyol, pel simple fet de no haver nascut aquí, perquè és amb aquesta nova ciutadania amb qui hem de construir una república catalana de tothom i per tothom. I una pàtria que també es rebel·la contra la injustícia, que fa que en Dani Gallardo porti un any tancat en una presó espanyola per defensar des de Madrid l'autodeterminació de Catalunya. Dani, un abrazo fraternal. Pedimos justicia y libertad para ti y para todos los pueblos de España, porque tú también representas todo aquello que amamos. Perquè, en definitiva, estimar el país és estimar tot allò que ells ens neguen, és estimar els drets, és disputar cada bri de llibertat fins les últimes conseqüències, és dir, no passaran. Aquella extrema dreta que fa anys ens va llevar la vida d'en Guillem Agulló i que ara es vol fer fort als nostres barris. Això és estimar el país i aquesta és la nostra pàtria, la que no exclou a ningú, la que s'aixecarà de nou i la que volem lliure. Una pàtria on no hi cap la resignació, on només hi cap l'esperança, que és la llavor de totes les lluites. Visca la llibertat i visca Catalunya lliure! Bona tarda. Moltes gràcies a totes les persones que avui us heu expressat des de casa o des dels carrers per la independència de Catalunya. Ho heu fet en una diada especial i difícil, una diada en què la majoria de nosaltres convivim per primer cop en les nostres vides amb una pandèmia. I malgrat tot, avui hem fet la manifestació adaptada a la Covid més gran d'Europa i les desenes de mitjans internacionals que s'han acreditat i que ens estan seguint en directe demostren que això que hem fet és important i necessari. Abans de res més, avui cal tenir un pensament pels que desgraciadament no han pogut sobreviure a aquest virus invisible i inesperat. També per tots els que heu perdut familiars, amics, gent estimada. I sobretot un gran agraïment al col·lectiu sanitari. Us heu deixat la pell
per salvar-nos la vida i ho continueu fent. I a partir de dilluns, el nostre cor també estarà amb el personal escolar, que assumeix el repte majúscul d'acollir els nostres fills amb seguretat. Com a societat, afrontem un repte colossal. Hem de fer compatible la salut amb els drets econòmics i socials, el dret al treball, a l'educació, a la seguretat social, a la cultura, però també amb els drets civils i polítics. El dret de manifestació no pot ser l'únic dels drets sacrificat. Avui nosaltres, col·lectivament, l'hem defensat, exercint-lo amb responsabilitat i garanties sanitàries. No pot ser que precisament ens toqui sacrificar el dret de manifestació. Per això avui, tots vosaltres, especialment els que m'esteu veient o escoltant des de casa o des dels més de 100 punts de concentració per tot Catalunya, esteu contribuint a defensar l'últim mur, l'última defensa que ens queda davant un estat venjatiu i uns partits independentistes en plena confusió. Per tot això no puc repetir-ho prou ni dir-ho prou fort. Gràcies, gràcies i gràcies a tots vosaltres i gràcies, gràcies i gràcies a tots els que heu treballat des del voluntariat per garantir avui aquest dret. Aquests dies m'he trobat a molts de vosaltres en actes, la majoria digitals, i molts em preguntàveu: un altre cop? Realment cal manifestar-se en plena pandèmia? I tant que cal, i més encara. Deixeu-me que m'expliqui una mica. El 2012, l'any de la primera gran manifestació de l'Assemblea, portàvem 5 anys de crisi econòmica. Aquella crisi ens va fer veure de Ara sí. Aquella crisi ens va fer veure de manera molt crua la dependència i el sotmetiment a un estat que ens tracta com a minoria nacional a oprimir i a exprimir. Eren els temps dels objectius de dèficit públic inassolibles que obligaven a les pitjors retallades. Molta gent, molts de vosaltres, ho vau passar molt malament. Vau perdre la feina, vau perdre el pis o vau perdre els estalvis amb aquelles preferents que Caja Madrid i altres caixes ens van vendre amb l'aprovació del Banc d'Espanya. Ja llavors ens van dir que amb la crisi la independència no era una prioritat. No era una prioritat i tant que ho era. I ho vam demostrar un any i un altre posant milions de persones al carrer. Aquesta crisi ens ho farà veure d'una manera encara més crua, perquè els estats han tornat amb força, amb molta força i en molts casos amb autoritarisme, per ordenar o no els confinaments, per gestionar les polítiques sanitàries, per garantir els subsidis d'atur temporal i fins i tot per distribuir els fons europeus de reconstrucció. Si no reaccionem, ens mantindrem en el victimisme, en la queixa estèril quan no es prenguin les decisions adequades. Què farem quan la nova fusió entre la Caixa i Bankia, l'hereva de Caja Madrid, ens torni a vendre preferents amb un altre nom? De debò creieu que el Banc d'Espanya ens protegirà aquest cop? De la primera crisi, la de fa 10 anys, en vam sortir amb una reacció molt potent del catalanisme, que va esdevenir majoritàriament independentista, empès per la força de la societat civil, fins portar-nos a exercir el dret d'autodeterminació l'1 d'octubre. Aquella primavera, closa a la tardor, no s'ha fet estiu encara, però tornarà, perquè els catalans són com la primavera, l'evanescent primavera que sempre retorna. I la nostra primavera tornarà abans, quan abans tanquem aquesta etapa sense rumb que ja dura massa. Fa 2 anys, aquest 11 de setembre, l'11 de setembre, explicàvem que a l'octubre del 2017 no havíem fet el cim, però que ens havíem situat en un camp base molt més amunt. En aquest camp base, la boira, que és la repressió, no s'ha aixecat i ens segueix desorientant i dividint. No podem, però, seguir esperant l'acord dels partits per reprendre el camí, mentre veiem cada dia renúncies i divisions que creen frustració.
Tenim presidents simbòlics, lleis simbòliques, governs simbòlics. No som un país simbòlic, som un país de debò. N'estem farts de la divisió i de la tàctica. I exigim ja una estratègia. Vicepresident legítim, Oriol Junqueras, president legítim, Carles Puigdemont, si us plau, llegiu-vos cadascun el llibre de l'altre, reflexioneu, parleu i feu una proposta conjunta. El llibre que volem llegir és el que porti les vostres dues signatures. Nosaltres us podem ajudar, nosaltres volem ajudar, però si no us hi poseu, la paciència de la gent no durarà per sempre. I mentrestant, què fem? Ens hem de posar en marxa. Hem de començar nosaltres a explorar els camins per arribar al cim. L'autodeterminació comença en cadascun de nosaltres. Quan decidim què consumim, quina companyia de llum o de gas triem, amb quin banc operem o amb qui ens assegurem. Quan decidim qui votem, allà on tenim poder per fer-ho, a les cambres de comerç, a les universitats, als col·legis professionals o a les associacions de veïns. Quan decidim sindicar-nos si som treballadors o associar-nos si som empreses. Quan decidim quina és l'autoritat a la qual reconeixem el dret de recaptar els impostos que genera el nostre esforç. I no ha de ser aquesta que tenim aquí al costat. Aquesta agència tributària és administració colonial, és demostració del poder de l'estat espanyol a Catalunya. El mateix poder que ens jutja i ens condemna per organitzar un referèndum o per manifestar-nos. I també ens espolia, regalant-nos engrunes de tant en tant o fent-nos falses promeses de diàlegs que només ens paralitzen. És per això que en aquestes properes setmanes, des de l'Assemblea, engegarem una campanya de sobirania fiscal, pagant els nostres impostos a la Generalitat de Catalunya, demostrant que la independència econòmica no és tan difícil. Som nosaltres, pagant a la finestreta que toca, els que diem qui té el poder. Com ho vam dir, posant la papereta a les urnes que havia posat el govern legítim de Catalunya. I ja acabo. Això és el meu telèfon. Fa uns dies vaig dir que el tenia intervingut i encara sembla que sorprengui a gent. No podem seguir esperant que arribi una nova operació Catalunya i ens enviï a tots a la presó. Nosaltres mateixos, l'Assemblea, tenim diverses operacions judicials en marxa, que el que busquen és tancar-nos, perquè molestem. Polítics, diputats i diputades, partits, seguirem esperant fins que tanquin l'Assemblea? Fins que tothom que va participar a l'1 d'octubre hagi passat pels jutjats espanyols? Fins que el president Torra s'assumi a la llista de presidents represaliats per l'Estat? Fins que aquesta crisi arrasi amb la Generalitat i torni a arruïnar la gent treballadora i els emprenedors d'aquest país? Partits independentistes, sit and talk. Parleu i proposeu. Nosaltres tenim una proposta. Treballeu per sumar més del 50% a aquestes properes eleccions. I després respecteu el mandat de l'1 d'octubre i declareu la independència. Els catalans i catalanes que pateixen ho necessiten, ho necessitem ja. Visca Catalunya lliure! Oh
Hola, sisplau, abans de començar a sortir, sisplau, haurem de sortir esclaonadament com hem entrat. Llavors, ara, sisplau, podeu començar a sortir els grups que esteu asseguts entre els seients 71 al 77 i del 78 al 84. Del 71 al 77 i del 78 al 84. Sisplau, que no marxi ningú més. Encara.